Hola a tothom. Avui ens enfrontem a una de les preguntes més complexes i fascinants de la filosofia del dret. Quin és el paper de l'Estat respecte a la nostra moral? Ens ha de deixar en pau mentre no fem mal a ningú o té la missió de convertir-nos en bones persones? Som-hi! Anem directes al moll de l'os. La pregunta és aquesta. La llei hauria de ser només una eina per evitar danys a tercers o pot anar més enllà, imposar una determinada concepció de la vida bona, de la virtut. És una qüestió clau. I, que això no és una simple discussió abstracta, penseu-hi. Les lleis sobre el matrimoni homosexual, la prostitució, el consum de drogues... En tots aquests casos, l'Estat no és neutral. Pren partit i legisla directament sobre la moral. D'acord. Per navegar per aquest tema tan complex, seguirem un itinerari clar. Primer, definirem el problema. Després, farem una distinció clau entre dos tipus de moral. Analitzarem si la llei ha d'imposar la moral de la majoria o un ideal de vida i acabarem explorant els límits del que anomenem paternalisme. Abans de res, però, necessitem una eina, una distinció conceptual que és absolutament fonamental. Si no tenim clara aquesta diferència, és molt fàcil perdre's en el debat i barrejar-ne psicols. Aquí la tenim. Aquesta és la clau de volta de tota la nostra anàlisi. Hem de diferenciar, i fer-ho de manera molt clara, entre el que anomenem moral positiva i moral crítica. A veure, que anem a pams. La moral positiva és, bàsicament, el que la majoria de la gent d'un lloc i un moment concrets pensa que està bé o malament. És una descripció, com una fotografia dels valors socials. En canvi, la moral crítica és una altra cosa. És la que es pregunta si allò que la gent creu està realment justificat des d'un punt de vista racional. És la que ens permet criticar la moral dominant i preguntar-nos, d'acord, això pensa tothom, però tenen raó. I per què és tan important aquesta distinció? Doncs perquè ens porta a dos problemes ben diferents. Quan l'Estat vol imposar per llei la moral positiva, la de la majoria, parlem de moralisme jurídic. Però si el que vol imposar és una moral crítica, un ideal de vida virtuosa, llavors parlem de perfeccionisme. Són dues estratègies diferents i les hem d'analitzar per separat. Comencem pel primer cas, el moralisme. La pregunta és directa. Té dret una majoria social a utilitzar el dret penal per imposar les seves creences morals a tothom, fins i tot en l'àmbit privat? Per entendre-ho, hem de viatjar a la Gran Bretanya dels anys 50. Es va publicar un informe, l'informe Wolfenden, que proposava despenalitzar l'homosexualitat entre adults. L'argument era que el dret no s'havia de ficar en la moral privada. Això va provocar un xoc de titans intel·lectuals, el jutge Lord Devlin contra el filòsof del dret H.L.A. Hart. L'argument de Devlin era senzill però molt potent. Deia, primer, una societat es manté unida gràcies a una moral compartida, és el seu ciment. Segon, tota societat té dret a defensar-se per sobreviure. I tercer, la conclusió lògica. L'Estat té el dret i fins i tot el deure d'utilitzar la llei per castigar qualsevol acte que amenaci aquesta moral compartida, encara que sigui en privat. Però la resposta de Hart va ser senzillament demolidora. Va desmuntar l'argument de Devlin peça per peça. Primer, les morals canvien, sempre ho han fet, i les societats no s'han desintegrat per això. Segon, on són les proves empíriques? Quina societat ha col·lapsat per un canvi en la moral sexual? Tercer, i molt important, una cosa és la moralitat privada i una altra la decència pública. I finalment, l'estocada final. El que Devlin defensa no és democràcia, és populisme moral, és a dir, convertir els prejudicis de la majoria en llei. D'acord, sembla que el moralisme de la majoria té problemes seriosos, però i l'altra opció? Què passa si l'Estat ignora l'opinió popular i, en canvi, intenta imposar un ideal de vida excel·lent, una moral crítica decidida per experts? Això és el que anomenem perfeccionisme. La idea central del perfeccionisme és que l'Estat no pot ser neutral. La seva missió és avaluar els diferents plans de vida, decidir quins són valiosos i quins no, i utilitzar el seu poder per promoure els primers i desincentivar els segons. L'objectiu final? Que tots siguem millors persones segons aquest ideal. I qui és el gran adversari d'aquesta visió? Doncs la concepció liberal de la societat. Des d'aquesta perspectiva, la missió de l'Estat no és dir-nos com viure. La seva funció és justament la contrària, garantir un marc de llibertats perquè cadascú de nosaltres pugui triar i desenvolupar el seu propi pla de vida. Aquesta idea liberal es basa en tres principis fonamentals, gairebé sagrats. El principi d'autonomia. Cadascú és l'amo de la seva vida.
el principi d'inviolabilitat. No se'ns pot utilitzar com a simples instruments per al bé comú. I el principi de dignitat. S'han de respectar les decisions de la gent, encara que no ens agradin. Fins aquí tot sembla molt clar. Perfeccionisme no, liberalisme sí. Però, atenció, perquè ara ve el gir de guió. Què passa amb les lleis paternalistes? Penseu-hi, l'obligació de portar cinturó de seguretat, les lleis antitabac, totes limiten la nostra llibertat, teòricament pel nostre propi bé. Aquí la distinció és crucial. El perfeccionisme el vol canviar el destí del viatge, vol que vagis a un lloc millor. El paternalisme, en canvi, respecta el teu destí. Només t'obliga a posar-te el cinturó de seguretat en el viatge que tu has triat, per evitar que prenguis mal. La diferència és abismal. La gran pregunta, per tant, és: on posem la línia? Com pot una societat que valora l'autonomia justificar el fet d'obligar la gent a fer coses pel seu propi bé? Quan una mesura paternalista és una ajuda legítima i quan es converteix en una intromissió inacceptable? La resposta des d'una perspectiva liberal és que el paternalisme només es pot justificar sota dues condicions molt estrictes. Primera, només pot actuar quan una persona és incompetent bàsica, és a dir, quan la seva capacitat de decidir racionalment està afectada. I segona, la mesura només pot buscar el bé de la persona, mai imposar un ideal extern. I compte que incompetent bàsic no és cap insult, És un terme tècnic. Es refereix a situacions concretes en què no estem en condicions de decidir lliurement, per una addicció, per falta d'informació crucial, per una coacció o simplement perquè actuem de manera irracional en contra dels nostres propis objectius, com voler viure però no posar-nos el casc a la moto. I si ho mirem així, tot canvia. El paternalisme ben entès no és l'enemic de la llibertat, sinó més aviat un aliat. No busca limitar la nostra autonomia, sinó precisament protegir-la quan és vulnerable, creant les condicions perquè puguem ser lliures de veritat. No és una gàbia, és una xarxa de seguretat. I amb això tanquem el cercle. El gran repte per a qualsevol societat democràtica és precisament aquest, saber dibuixar aquesta línia, sovint molt fina, entre un paternalisme que ens protegeix per fer-nos més lliures i un perfeccionisme que, amb la mateixa excusa, ens acaba imposant una manera de viure. I aquesta és una pregunta que, per sort, mai no tindrà una resposta definitiva. Gràcies per acompanyar-me en aquesta reflexió.